Ara este espai per a donar a conèixer l'evolució de la ciutat des dels àrabs fins als nostres dies. La torre serà museu. Les 5 plantes d'aquest edifici singular del segle XII es faran servir per a contar l'evolució històrica de Torrent, des de la seva fundació fins als nostres dies. Testimoni mu de l'esdevenir dels habitants d'esta ciutat, ara contindrà restes arqueològiques com estes guardades als magasses municipals o mostres d'armes i indumentària de l'edat mitjana. És un projecte de caràcter didàctic, de caràcter educatiu i sobretot va adreçat al món escolar i sobretot també a la població de Torrent, perquè clar, la torre és la senya d'identitat dels torrentins. Adaptar aquest edifici com a museu és un repte per als arquitectes, també omplir-lo de continguts atractius. Per això el projecte té la col·laboració de la Universitat de València. Vinyetes explicant un poc cada un dels buits i característiques, espitlleres, portes d'accés, les letrines, la capella que n'hi ha en la primera planta. La quinta planta estaria destinada a les ordes militars, tan representatives a les nostres terres i particularment en la Sant Joan de l'Hospital, que era la propietària, o podríem dir així, de la pròpia torre. La torre formava part d'una xarxa de guaita que protegia l'horta dels atacs. Ha sigut seu de jurats i presó. La seva història es mostrarà també a l'interior.